Bon dia, així començava el cap de setmana en el sector del Ponent mallorquí. En aquest cas, ambient de tranquil·litat, ambient de sol i de temperatures que anaven pujant després d'un vespre, en general, bastant fresca, temperatures mínimes que han davallat. Ara després farem un repàs, però ja ho veiem, aquests cels estirats, en aquest, el manco, ja ho veiem, en aquest indret de l'arxipèlag, una imatge que es repetia a moltes bandes, en canvi d'altres teníem més ennigulades i ja ho dèiem fa una estona, fins i tot precipitacions. Anem a repassar aquestes imatges, començant precisament per Menorca, aquí amb el cel més tapat. Des de Montgofre es podien veure aquests cúmuls, també boirines, boires que han tingut a primeres hores, imatge des de Solla. I també des del nord de Menorca es pot veure al fons aquest ambient més gris, més negre, i aquesta mà que fumejava des de Son Serra, fruit d'aquestes temperatures que han davallat, i posteriorment, fixeu-vos, espectacular quedava aquest migdia en aquest indret de Mallorca. També des d'aquell dia, amb aquests núvols alts, també núvols baixos, que teníem, en aquest cas, des d'Inca, que es pot veure aquesta bona visibilitat, sobretot a partir de mitjan de matí, després d'aquestes boirines, com dèiem, que han estat presents en molt d'indrets, preferentment de l'interior de les illes. Anem a veure aquestes imatges de la Lluna, unes imatges de nit passada on podem veure Venus a l'esquerra i la Lluna a la dreta. I si ens acostem, fixeu-vos, amb aquesta llumeta, això és l'Estació Espacial Internacional que es podia veure a nit passada, des d'aquest indret, en aquest cas des de Ciutadella, ens enviaven aquestes imatges. Ja ho dèiem, aquesta situació ara mateix marcada per l'ambient variable, per la variabilitat, per les temperatures que pugen, i començant el repàs cap a Menorca, cap a Mó, un dels indrets on tenim més ennigulades en el cas de Menorca. Fins fa una estoneta, Fornells havien acumulat ja 12 litres per metre quadrat. Són ruixats localitzats, no plou tot Menorca ni molt manco, però sí que de manera puntual són d'una certa intensitat. Temperatura suau, de 8 graus en aquests moments. Anem cap a Mallorca amb una situació de cels en general destapats, de 8 graus de temperatura, núvols que van creixent, que de manera molt puntual també podrien deixar qualque ruixat més difícil en el cas de Mallorca. I que van cap al sud, cap a Formentera, també aquesta situació de bastantes clarianes, però també amb aquest núvols que tenim damunt, i una temperatura de 17 graus de moment. El vent bufa feble, però ha d'anar guanyant força, sobretot a partir de demà de matí, demà migdia, un vent de llevant que alterarà aquesta situació marítima. Anem a repassar, com dèiem, aquestes temperatures que han tingut la nit passada, valors que han davallat, sobretot cap a punts de l'interior. Fixeu-vos, en el cas de Llull, un grau de temperatura, 3 graus a Baró, també interior d'Eivissa davallaven fins als 5 graus, igual que a Vilafranca, i quedaven més elevades cap a Menorca, amb aquests 11 de Ciutadella, o 12 graus de temperatura mínima en el cas de Mó. Vam veure les imatges del satèl·lit Meteosat, imatges que ens mostren, com dèiem, aquesta situació de núvols, sobretot cap a punts del nord de l'arxipèlag, núvols localitzats, però més presents sempre cap al nord, van creixent també la resta, com dèiem, de manera puntual, podrien arribar a deixar qualque ruixadet aquestes pròximes hores. Mapa isobàric previst per demà, amb aquesta baixa situada cap en el golf de Cádiz, una baixa des de fa dies que està en aquest indret, continuarà el manco fins dilluns, aquesta línia frontal que de moment no ens va afectar el manco de manera directa, aquest potent anticicló situat cap en el centre del continent europeu, i per dilluns migdia s'acosta aquesta zona d'inestabilitat, aquesta baixa, ja ho dèiem, però no pareix que s'hagi de centrar lo suficientment a prop per deixar precipitacions al manco significatives. Així, per tant, aquesta previsió per avui cap vespre marcada per aquests cels amb estones de sol, també en presència de núvols i de manera puntual possibilitat de ruixats, preferentment, com està passant ara mateix, cap a punts del centre nord de l'illa de Menorca. De manera puntual també podrien arribar en el cas de Mallorca, i és més difícil que arribin a Eivissa i Formentera. Temperatures que no canvien avui cap vespre, sí que pugen els valors mínims aquesta pròxima nit, matinada, no xerrarem d'aquest ambient tan fresc o fred, fixeu-vos aquests valors de 9 a 12 graus, avui n'han tingut 4 o 5 punts de l'interior de l'illa d'Eivissa, i demà augmenten les ennigulades,
i també la possibilitat de precipitacions cap a Eivissa, Formentera, sobretot durant la segona meitat del dia. Aquest vent de llevant, com dèiem, que anirà guanyant força també en el cas de Mallorca, i augmenten les ennigulades i també aquesta possibilitat de ruixats localitzats en el cas de Mallorca, també en el cas de Menorca, possibilitat de qualque ruixadet localitzat, preferentment així com vagi avançant la jornada, vent de llevant, s'anirà alterant aquesta situació marítima i temperatures màximes que no canvien. Veiem aquesta mà, com veiem per demà de matí, vents que bufaran cops de força 4, fins i tot cops de força 5, a partir de mitjan de matí, migdia, xerrarem de forta maró amb onades de 2 metres d'altura. Veiem com començarà la pròxima setmana. Dilluns, aquesta possibilitat de pluges i ruixats, sobretot cap a punts d'Eivissa, de Formentera, vents de llevant que bufaran moderats, i de manera puntual també xerrarem de ruixats a Mallorca i Menorca, en aquest cas pensant que seran més niguts que precipitacions, que aigua, però vaja, existeix aquesta possibilitat de pluges amb aquest vent que bufarà de llevant. I l'abans de previsió, encara dimarts xerrarem de restes de niguts, fins i tot el dematí qualque brusca, preferentment cap en el sud, i a partir de dimecres pareix que arribarà l'anticicló, dimecres, dijous, també divendres, per tant, aquesta pròxima setmana començaríem niguts i qualque precipitació, però a partir de dimarts, dimecres, el sol seria el protagonista. Res més, aquí ho deixem, que vagi bé.